Dos de moment. Dos de moment. Oi, feia el sol així. Feia el sol així. Jo crec que la Miquela té la cadena solta i no pot voltejar. Mi cachi la mar, ara la Miquela no volteja. Sí. L'altre... No va. Algo fallé. Les tres campanes que hi ha en la torre. La dels senyals no. Però... Això ja està en festa. Visca Sant Miquel! Què vos pensaríeu? Que no voltejarem? Doncs no. Esplayet que volten, eh? Molt esplayet. Crec que van molt descompensades. Tres minuts de volteo, ja. Competent. Sí. El que no s'ha Ara ja me'n podem anar. I a 5 minuts, eh? 5 minuts de voltets, eh? Ara, ja està.